Tots sabem que avui dia, gràcies a internet, tot està connectat i podem conèixer al moment què està passant a qualsevol indret del món. I és aquí on el vídeo s'ha convertit en una eina extraordinàriament potent per proporcionar contingut i informació a les persones. Cada dia, milers de vídeos viatgen a través de les noves tecnologies i plataformes web, com les xarxes socials, els fòrums, els blogs o els mateixos webs corporatius. És a dir, tenim el que volem, on volem i quan volem. Un vídeo transmet un missatge de forma més ràpida que qualsevol text que pugui estar penjat a la xarxa. És una pràctica eficaç i efectiva per augmentar la visibilitat de la nostra empresa, reforçar la marca i millorar les nostres ventes. Podríem parlar-vos de molts tipus de vídeos que poden ajudar a les empreses, però millor que us ho expliquin els nostres clients. Nosaltres vam optar per fer un vídeo corporatiu perquè avui en dia és essencial com a carta de presentació de qualsevol empresa. És una eina perfecta de comunicació, que ens ha servit per fer arribar els nostres valors i l'essència de l'escola a tot el potencial d'alumnes que tenim arreu del món, d'una forma propera, divertida i directa. El vídeo genera una major sensació de proximitat a l'usuari. Un dels problemes que tenim les empreses online és que la gent no sent que darrere del telèfon hi ha persones en vocació de servei implicades en la seva feina. És per això que vam decidir fer un vídeo corporatiu on tots els que formem part de Coder Group hi poguessin participar. Fa 10 anys vaig adonar-me que el nostre producte no és el cafè torrat en gra, sinó la tassa, el que la tassa conté, un espresso perfecte. Hi ha tanta diferència entre un cafè ben preparat i un de mal fet. Jo necessitava que tots els baristes respectessin el mètode espresso, que a Cafès Cornellà hi donem tanta importància. I la millor manera ha estat a través del vídeo. La formació a través del vídeo permet formar qualsevol persona d'arreu del món sense fer grans inversions en viatges i infraestructures. Desplaçar personal pel món és lent i car, i s'arriba a poc territori. En canvi, a través d'internet, el vídeo arriba arreu del món al moment, evitant costos i desplaçaments. Ara bé, no qualsevol vídeo té el mateix impacte. La creativitat, l'estètica, el saber fer són 3 pilars fonamentals per generar l'impacte que desitges en el teu públic. Quan tens a les teves mans un projecte de l'envergadura del Tecnocampus, on cal crear un espai universitari i empresarial, és clau com presentes el producte i el servei. El vídeo que ens van preparar al Tecnocampus transmetia tot això i, de fet, va ser clau per atraure empreses i universitaris. Gent d'arreu del món va poder veure en aquest vídeo les aules, la tecnologia que havíem utilitzat per la inversió i també la brisa marina del Maresme. El vídeo és la millor manera d'ensenyar en molt poc temps el funcionament d'una màquina, les particularitats d'un article o les característiques generals d'un servei. Una imatge val més que 1000 paraules. Passat el primer any, vàrem recollir testimonis reals per tal que totes aquelles persones que estiguessin interessades en el Tecnocampus poguessin veure, descobrir vivències de primera mà. Ens sembla la manera més natural i transparent de transmetre les sensacions i els sentiments que el Tecnocampus et pot aportar en la teva carrera universitària. Abans, les empreses mostraven els logos dels seus clients. Avui es fan servir els casos d'èxit o testimonis que permeten reforçar la imatge de l'empresa brindant-li més credibilitat. La veritat és que convertir-nos en el tercer festival musical de Barcelona no ha estat gens fàcil. Any rere any hem hagut d'innovar per donar a conèixer la nostra proposta musical. El Cruïlla Barcelona ha invertit molt en la comunicació online per arribar a un públic atent a les noves tecnologies. I en concret, la utilització de vídeos virals ens ha permès arribar a gent que no arribava mitjançant els mitjans tradicionals. Els vídeos virals són divertits, sorprenents, memorables. Es converteixen en notícia perquè són els vídeos del moment i que tots comenten a internet. Una cosa important a destacar és com el vídeo t'ajuda a posicionar-te millor als buscadors d'internet. Si a la teva pàgina hi penges vídeos que mostrin l'empresa o els teus productes i serveis, l'usuari inverteix més temps de mitjana que a qualsevol altra web. Això Google ho valora molt i millora exponencialment el posicionament del teu site en el rànquing orgànic de les cerques. A més, els vídeos penjats a YouTube poden aparèixer a la primera pàgina de les cerques de Google i així tornar a generar més trànsit a la pàgina web de l'empresa. Una retroalimentació molt rendible. Ja ho veieu, el vídeo és una eina potent i eficaç. No et quedis enrere, el vídeo t'ajudarà a anar més enllà. Segueix-nos a Basilico Studio.